Senyores i senyors, nens i nenes, des dels estudis d'en Reformes d'Ona la Torre, comença No som ningú. I avui parlarem sobre com Laura Borràs va arribar a ser presidenta del Parlament o el que és el mateix, legalment rossa, la 1 i la 2. I durant aquest batibull de demagògia i desordre m'acompanyen en viu i en directe l'experta de la revista Cosmopolitan, Paula Espelt. Bones. Amb tots vostès, el nostre estimat advocat, Pau Melero. Petons judicials. I avui, mai millor dit, el nostre jurat popular, Adrià Jurado! Benvinguts al 23è episodi de la primera temporada de No som ningú, el teu programa de cinema de confiança. Agrair, com sempre, a la Torre per l'espai i al tècnic Josep Sánchez per fer possible aquesta retransmissió. Agrair també aquesta setmana, en concret avui, dia de la coronació, al nou rei d'Anglaterra, Carles III, per ser tan profundament idiota i segurament amb sort d'acabar d'enfonsar el que queda d'imperi britànic. A més, recordar que aquest mal home és en bona part responsable del que li va passar a la estimada princesa Diana. Dit això, recordeu que fem spoilers i no ens fem càrrec de danys i perjudicis. I ara, sense més dilació, arriba la nostra primera secció. El resum del film. Portat per l'Adrià. Les pel·lícules que comentem aquesta setmana estan dirigides per Robert Luketic, la primera i la segona per Charles Herman Wurmfel. Ja es va estrenar el 16 de novembre de 2001 i el 2 de juliol de 2003, respectivament, per Santa Margarida i Sant Martinià. Avui anem tard. La primera pel·lícula comença una noia rossa, guapa, adinerada i aparentment molt superficial, que és la presidenta d'un club de noies majoritàriament rosses, guapes, adinerades i molt superficials, que suposem viuen dels diners dels pares a Beverly Hills. Sí com sigui, la naia aquesta, la L, espera que aquesta nit el seu pariento, un paio guapo de família de senadors americans, li proposi matrimoni, però, oh, no sorpresa, el paio guapo és idiota i la deixa de la pitjor manera possible, dient-li que com ell vol estudiar lleis, per ser senador no pot estar amb una noia rossa, guapa, adinerada i aparentment superficial. La naia no supera la ruptura, es ratlla i es planteja recuperar-lo. Mal fet, amiga, mal fet. Així que trama un pla terrible, presentar-se a l'examen de Harvard per entrar a dret amb el seu ex i així tornar a encendre la flama de l'amor. Total que, com era d'esperar, surt malament. El que surt malament? Recuperar l'amor perquè el paio guapo és imbècil. Però el que es demostra és que ella, la L, és una crac superdotada i que si s'esforça és sens dubte la millor de la classe. Total, que acaba en un selecte grup d'un professor per tal de portar un cas mediàtic. El professor al final és un acosador a qui la L acaba delatant. Ben fet, naia, t'estimem, la veritat. I ella guanya el cas en què el professor expulsat portava i demostrant que l'acusada era innocent i li havien preparat una trampa. Al final envia a prendre pel cul el paio guapo i imbècil de la família de senadors perquè s'adona que és estúpid. Has trigat, però més val tard que mai. I un paio també guapo però amable li donava consell durant el curs que acaba sent el seu nòvio. Bueno, anem a la segona pel·lícula. La trama de la segona és bastant la mateixa. La L, una noia rossa, guapa, adinerada i aparentment molt superficial, vol lluitar pels drets dels animals. Total, que acaba al Congrés dels Estats Units fent una proposició de llei que tira endavant, però li posa moltes traves per semblar una noia rossa, guapa, adinerada i aparentment molt superficial i estúpida. Quan en veritat, com es va demostrar al primer film, té 2.000 d'IQ. Total, que acaben pràcticament tombant un cas de corrupció, però com és una persona molt decent i ètica, li dona una segona oportunitat a la persona afectada i no revela res. Total, que acaba passant la llei, fa molts amics, es casa, el seu chihuahua és gay i també es casa amb un Rottweiler i tot bene, tots contents i deixen entendre que hi haurà una tercera pel·li, però per sort no ha existit mai. Fi. No som ningú, el teu programa de cinema de confiança. Produït, realitzat i locutat per la generació més preparada de la història. Com que per sort? Bueno, però anem pel principi. Ara en parlem. No. Jo vull saber això. No, però com estàs, M'és igual com estic. Vull saber això. Pau, com estàs? Doncs és curiós perquè estic malalt i la meva metgessa no em pot atendre perquè ella també està malalta. Però li has passat? No ho sé si li ha passat. Però quina relació tens amb la teva metgessa? Bueno, és que jo visc com Paula i la meva metgessa sóc jo. Llavors he entrat en una mena de bucle viciós. Però bé, aquí estem, una setmana més. Bueno, sí, suposo. Sí, ja no sé la setmana que... No és tan greu. I la pel·li, Pau? Les dues pel·lis? Doncs... Així, en general, dues pel·lis generals. Dues pel·lis generals. Mai les havia vist. Vale. I he de dir que ha sigut un seguidor per Instagram que ens ha proposat aquesta pel·lícula i dona la casualitat que compartim un cognom. És un Cugat, no puc dir que sigui familiar meu, haureu d'estalquejar, però sí, un Cugat m'ha fet veure aquestes pel·lícules, així que gràcies, Aitor.
Totes les dades ja tenen. Sí, ja està. I després la pel·lícula ja us aniré dient. Jo tinc curiositat. Que sapigueu que si quan publiquem coses a internet ens demaneu pel·lis, al final, més tard que d'hora, més tard que d'hora, us acabarem fent cas. Exacte. Us donarem l'opció d'almenys votar per les vostres pel·lícules. Sí. Paula, què tal? Les dues pel·lis en general. És que em semblen una obra mestra del cinema. Uf, tu, Paula. O sigui, ja us explicaré després en secció, però us explicaré per què Legally Blonde és tan bona com el Club de la Lluita. Bueno, no sé si ha creat tants incels. Això és molt fort, És la realitat i us ho justificaré després perfectament. Et diré una cosa, no ha creat incels. Ha fet una altra cosa, que és blanquejar el feminisme. Però això ja en parlarem després. Ostres, Adrià, llavors... Com? Després en parlem. Planting. Sí. Discutirem força, jo crec, en aquest programa. Però això, després en parlem. Per què no volies una 3? Home, perquè sí. Mira, no vull una 3, però, o sigui, aviam, les pel·lícules, jo, en general, jo diria un 4. Així. Un 4? Les dues? 4 de 10. Les dues per igual? No. Ara anem allà. Clar. Ara anem allà. Però en general un 4. És com que... La segona, sobretot, no hi ha... M'ha agradat més la segona veient-la, però és més dolenta. La segona és més dolenta. Però jo li posaria a la segona un 6 i a la primera un 8. Ala, on vas? És boníssima. Què dius? És boníssima. M'està semblant superfort. No és bona. Quan ha començat m'esperava un estil més Zoolander, que no sé si l'heu vist. L'hem de comentar. Però és una merda de pel·lícula. Zoolander és... O sigui, no pots dir que Zoolander és una merda de pel·lícula i dir que això és un 8. Perquè el bo que té Zoolander és que no es pren en sèrio a si mateixa. I aquesta pel·lícula crec que peca de... Clar, a vegades intenta prendre's en sèrio, cosa que a mi m'ha fastidiat. I per això m'agrada més la 2, perquè com és pitjor pel·lícula, l'he gaudit més. Perquè no aspirava a ser millor. La 2 ja tenien una actitud de dir, bueno, doncs, a la merda. I m'amola, i ojalà que haguessin fet la 3, perquè representaven que volia ser presidenta dels Estats Units, i m'hagués encantat veure aquella pel·lícula. Ja en parlarem a la meva secció d'això. D'acord. Seria increïble. Ja en parlarem a la meva secció. Sí com sigui, de les dues ja més o menys ha sortit. Quina és la vostra preferida? La 2. La 2. La 1. La 1. Però, o sigui... Sí. Però realment t'agrada més la 1 o és carinyo? Crec que m'agrada més la 1, però no ho sé. Però crec que la 1 és millor. Vale. I Adrià? Aviam, a mi m'agrada més la 2. No sé per què he xalat més amb la 2, però és més dolenta. La veritat és que, francament, és més dolenta. Però a la vegada és que és una dicotomia molt estranya. Perquè jo he acabat la 2 i he dit, millor. Clar. I després he dit, l'he analitzat i he dit, hòstia, és que és pitjor. Clar. A nivell trama és pitjor, o sigui... Però bueno. Millor personatge? Millor personatge? Sí. Uf. Traient a la nostra protagonista. El Woods, clar, si treus a el Perquè... És que es menja la pantalla, és que és increïble. Bueno, es menja la pantalla. És l'única que fa alguna cosa. No, la resta no importen. O sigui, seria millor personatge secundari. Sí. Doncs jo diria que... Bueno, la que fa de la botiga aquella de... De la Paulette. Sí. La que l'acompanya, la mare adoptiva, sí. Vale. Però perquè és que la competència és molt dolenta, és que no hi ha pràcticament ningú. Jo ho tinc molt clar. I jo crec que és el motiu de que m'hagi agradat més la 2. És el porter. El porter, és que és molt bon personatge. És el millor personatge secundari amb diferència. Sortia perquè ajuda a avançar la trama. Yeah. La resta de personatges no ajuden a avançar la trama. El porter és l'únic que es dedica a donar consells, realment hi ajuda. La resta són tot idees de la Elle Woods. Ja, el porter és l'únic que li inspira a dir, mira, enfoca-ho per aquí, que potser tindràs millor resultat. I el que m'ha fastidiat és que els secundaris de la 1 pràcticament no han sortit a la 2. Se t'canvien a una actriu de les amigues, però els amics de la universitat, per exemple, jo pensava que la que en teoria era la seva enemiga, exacte, com a nòvia del seu nòvio, la Vivian, l'hagués ajudat a ell al segon cas, com a últim recurs, com que sigués un univers cinematogràfic, enteneu-me, com que els personatges anessin apareixent. Una trucadeta, ni que... No cal que la portis tots els dies a gravar. Un dia
que aparegui una mica, perquè al final són un tàndem molt guai per treballar juntes. A més que representa que són amigues, que ho diuen al final de la pel·li en les escenes aquelles cutríssimes. Sí, que bones que són. Al final, Vivian i Elle Woods van ser amigues per sempre. Amb lletra Comic Sans, horrible. Allò, amigues per sempre... Amb música molt forta de fons allà. Hi ha por ahí unes teories bastant guais a TikTok que es fan nòvies. És que hi ha molt... És que són increïbles. Aquella també. En sèrio? També. I per cert, les amigues aquelles de la Elle, vosaltres no sé si heu vist la pel·lícula que va guanyar un munt de premis de lo dolenta que era, a mi m'encanta, que és la de... que són dos policies negres que es disfressen de roses, no sé com es va traduir a Espanya. Sí, dos rubias de pelo en pecho. Sí, dos rubias de pelo en pecho, que són xungues, però les amigues de les rubies de pelo en pecho són aquelles. La Rosa segur, mínim. I fa literalment el mateix paper, que és amiga tonta de la protagonista Rosa. Sí. I m'ha semblat curiós perquè crec que no he vist aquella actriu en cap altra zona. I fa literalment exactament el mateix paper. És que clar, aquí ha passat moltes coses. O sigui, realment de tots aquests actors, sí que és veritat que hi ha alguns bastant reconeguts, però en general són actors que són coneguts per fer pel·lícules de comèdia, perquè és pel·lícula de comèdia totalment. Sí. O sigui, és que no té res més. És una comèdia. Podríem dir, és una comèdia romàntica? No, és que no té ni això. No té comèdia romàntica. O sigui, té amor. Romàntic, que de fet la van treure. És a dir, al final, el primer visionat que van fer en públic, l'ajudant del professor i ella, Elle, es donaven un petó. I al públic li va semblar tan malament que la pel·lícula acabés sent, en plan, la història romàntica d'ells dos, que la van haver de canviar i llavors van gravar a Anglaterra, perquè tant el Warner com la Elle estaven gravant a Anglaterra altres pel·lícules, van anar fins allà, van gravar i la resta d'actors que apareixen al públic els van gravar als Estats Units. O sigui, que és un altre... Han fet com el muntatge. I perquè el públic el que volia no era que ella acabés en parella, sinó veure-la graduant-se, que per una pel·li dels 2000 de sobte dius... Clar, té molt sentit. I no només graduant-se, aconseguint la seva venjança, perquè la venjança tampoc quedava resolta en el primer visionat. Té una part... Clar, o sigui, és el moment d'ella, en plan, enfrontant-se al Warner i dient-li, ets un merdes. Sí. Perquè has sigut un cacas tota la pel·lícula i acabaràs sent un cacas. I llavors surt la lletra aquella de ell es va graduar sense pena ni glòria, tal. A mi és el que més m'ha agradat de la 2, bueno, m'han agradat més coses, però que no l'han fet que l'acompanyés al marit ni res. O sigui, el marit és un personatge que a la 1, ok, però a la 2 no anava a portar res i han decidit fer una història de la protagonista sense necessitat d'un interès romàntic. I per això també m'ha agradat més, perquè és ella fent una lluita d'advocada, però pija. Per tant, què m'importa? Doncs les cosmètiques i no sé què. O sigui, que m'ha semblat curiós tot el tema de... Ostres, no depèn... O sigui, que la trama principal no sigui coses d'amor. També m'ha interessat molt més que la 1. Clar, o sigui, em sembla que era interessant que hi hagués coses d'amor perquè al final a la 1 ella li dona molta importància a això i de fet és el que impulsa la trama, tot i que després ella se n'adona que no és això el que ha de buscar, però és interessant que no sigui una comèdia romàntica, encara que tingui la seva part de romanticisme. I també em sembla que amb tots els personatges masculins que hi ha a la pel·lícula, doncs aquest sigui una mica la redenció del gènere masculí, diguem. Que és el professor que l'escolta, que l'aprèn de debò totes les coses que diu i el que pensa i l'ajuda, perquè al final sembla que tothom pensi que és superficial allà a l'escola. Sí, això és veritat. Després, jo tinc una pregunta important. Les dues pel·lícules són dirigides per dues persones diferents, vale? Que són Robert Luketic i Charles Herman Baratsburg, vale? Es diu Wurfeld, no sé com es diu això. Heu notat el canvi de director d'una pel·li a l'altra? A la 2 hi ha algun plànol així de la posta de sol i Washington, però jo no m'he fixat gaire més. Bueno, que Washington no es grava res a Washington. No. Només plànols... Són tot maquetes. Oh, que bo. Sí, tots els edificis de Washington són maquetes. Lo de Lincoln és una maqueta, també? Allò serà un escenari, sí. No van a Washington a gravar absolutament res. Ni a Harvard. De Harvard a tota la pel·lícula primera hi ha un plànol des d'un dron... un helicòpter. Un helicòpter, que en aquell moment no hi havia drons. Un plànol des de dalt, però Harvard ni el van trepitjar. És la facultat de la medicina de la URB? Podria ser. És de tecnologia...
Sí, És una científica de no sé on. Però a més em sona que és de Califòrnia. Sí, o sigui, van gravar tot a bueno, Califòrnia, sí. perquè Harvard prohibeix els rodatges a la seva universitat. Bueno, Harvard va ser l'única universitat, perquè aquesta història està basada en un llibre, el primer, que són sobre les històries d'universitat d'una senyora que és Amanda Heather Brooke. Hatch. Com? Heu dit dos noms diferents? Sí. Paula, O sigui, l'autora del llibre de Legally Blonde, jo pensava que era Heather Hatch. Paula, és Amanda Brooke. Molt bé. A lo millor té un pseudònim. O sigui, és que ara em faràs buscar-ho. Perdó, O sigui, estava completament... No vale buscar les coses. Li vam deixar fer l'alcalde perquè era l'alcalde. Però aquest programa no és veraç. Sí, però ara tinc un dubte molt important. Amanda Brown... L'important no és qui va escriure el Novel·la llibre. Amanda Brown. Amanda Brown és la novel·la, però no... Bueno, és igual. Ah. És igual. Jo tenia apuntat que és de Heather Hatch, que va a Stanford. Amanda Brooke is a best-selling author from Liverpool. Bé, pues no. No sé. Si tampoc la coneixem. Sí, és igual. Sí, ens Una dona d'aquestes igual. dues noies Sí. va escriure el llibre. D'acord? Busqueu a internet, jo que Ja sé, està. sí, com sigui. Que està basat en un llibre sobre les històries d'aquesta senyora, la que va escriure el llibre, a la universitat. A Stanford. Però a Stanford. Què passa? Que van preguntar a Stanford, podem anar a gravar? I a Stanford els va dir, no. O sigui, gravaré una pel·li on quedarem nosaltres malament perquè els nostres professors són els que discriminen a una pobra xavala. Ni hablar. I que totes les universitats en plan, què va. I Harvard va dir, pagueu, vale, no podeu venir a gravar, però us deixem posar el nom i els logos. Però ja està, només els deixaven fer això. Però graveu a un altre lloc. Però Harvard té una política de que no es pot gravar res a Harvard. Pues vaja. O sigui, dona igual els diners que tinguis. Sí que et deixen en plan el merchandising, però no et deixen el... Tio, doncs mira, jo què sé, mira Harry Potter, saps? Van gravar Oxford. a Oxford i allí tenien una casa sencera de nazis i a un nazi com era Voldemort i va donar igual i van gravar allí. Crec que és el tema de que sigui fantasia que els hi dona igual, Bueno, fantasia. Jo he conegut algun Voldemort, Jo crec que va ser... Quina edat era la que s'anaven la gent cap allà, cap a Hogwarts? 11. 13. 11. 11. És que més o menys va ser que vaig conèixer un xaval que se'n va anar. Sí. Sí, va desaparèixer un dia i li vaig enviar un WhatsApp i no va respondre. Jo vaig conèixer una que se'n va anar a Marina d'Or i no va tornar. Però és que Marina d'Or no existeix. És que no existeix. Però això ja en parlarem Jo en he un altre estat a moment. Marina d'Or. No, Creus que has Paula, estat a Marina d'Or. creus que has estat a Marina d'Or. És que... És molt diferent. Paula, potser- no has estat. No. No has estat. T'han enganyat. T'ho van implantar. Si realment vas a Marina d'Or, no hi tornes. No sé, portaré un dia les meves fotografies a Marina d'Or. Bueno, les analitzarem. Sí, però descobriràs ràpidament que tot és un set. Heu conegut a gent com la protagonista? Parlant de conèixer la vida real. Heu conegut gent així? Sí. Ma germana. Ostres, Ostres, dures declaracions, no em referia a ella, però... No. Ma germana és literalment la protagonista sense la disponibilitat de diners que té aquesta senyora, que té... o sigui, literalment jo crec que es podria banyar en diners com el tio Gilito. Sí. Perquè, o sigui, paga Harvard així. Ah, ja. Així. El Porsche que em porta, cuidado. Buah. O sigui, a la primera pel·li em porta un Porsche increïble. A la segona, canvia de cotxe a un Audi. Tots amb matrícula personalitzada, que això és caríssim. Com Sharpay. Per personalitzar les matrícules. Exacte. És una Sharpay Evans. És una Sharpay Evans, totalment. És més, segurament Sharpay Evans està inspirada en aquesta bona noia. Podria Probablement. ser perfectament. I tu, Pablo, has conegut alguna L? Jo sí. Sí. Però que, Vale, que en realitat són bona gent. Sempre. És Sí. que m'hi sorprèn, és gent que... És que no ha conegut una altra realitat. O sigui, que sí, que... Que viuen molt al marge de la realitat? Pot sí, ser. que expropien Mercadona, sí. O sigui, a l'oligarca... Vale, però em refereixo que és gent que també s'ha d'entendre que ha viscut amb una bombolla de privilegis, que és que no ha conegut res més, que està bé i és necessari que ho coneguin. Però tenen aquest punt de dir, bueno, no és incompatible tindre bon cor. Hi ha gent amb bon cor que és així, i a més molt intel·ligent, a més. No, aviam, aquesta palla podem estar tots d'acord en que és superdotada. Sí. Home, Sigui. treure un 179 de 180 a la selectivitat, vull dir-te... Bueno, no és la selectivitat, però és sí. la selectivitat És l'examen... estadounidenca. No és ben bé això. Perquè ens entenem, que ens és igual. Però... Que aquell examen, treure un 179, només ho pot fer un 0,1 de les persones que s'hi presenten a aconseguir aquesta nota. Toma ja. O sigui, un 0,1. Sí, que sembla, És molt heavy, sembla que entri a Harvard pel Pel vídeo aquell. però és que el vídeo- No. Entra perquè és una de les
del 1% de la població que aconsegueix aquella nota. S'han de començar a fer 0,1%. lo dels vídeos, És que és molt heavy, Un 0,1%. Sí, No, és un 1. no, 0,1 és un 1. No, que és un 1. És igual. Us en recordeu de Barney Stinson, que també tenia un vídeo per presentar les empreses, que era d'aquest estil? Jo voto perquè es comencin a fer vídeos aquests. Però sempre s'han fet, Pau. Mira, Un per currículum sort, mira, bikini. no, Pau, Currículum en vídeo. No, Pau, s'ha de parar això. No, per què no? No, Explica'm. perquè el problema està que acabes amb lo fàcil que és que et portin un tros de paper i puguis decidir sobre un tros de paper en comptes d'haver de descarregar-te un punyetero vídeo que cadascú te l'envia amb diferents formats, per diferents llocs, perquè a sobre després te'l miris i diguis tampoc et contractaré. Doncs ja està, amb el tros de paper ja he vist que ets imbècil. I ja et puc descartar. I no he perdut 5 minuts de la meva vida veient basura audiovisual, perquè de 2.000 persones que es presentin a un lloc de feina, el 99% ho editarà segurament amb el Canva. Perquè segur que el Canva té un editor de vídeo. Té un editor Té de una vídeo. editor de vídeos. I tots tindran el mateix punyetero format horrible, amb la mateixa musiqueta d'ascensor, Clar, això és i veritat. acabaràs que diràs... o sigui, tu pensa en la persona... Tu saps el Toby de The Office? Que Sí. està amargat? Sí. Aquest home li van enviar 2.000 vídeos. És per això que era l'estrangulador de Clarament, Scranton. va acabar boig. Aquest home va decidir matar per això. Home, no tothom té una discípula de Coppola per fer-li el vídeo presentació. O sigui, el seu Ja. vídeo, clar que l'accepten. És que és boníssim. Però per això et dic És que jo boníssim. estic a favor... Segurament és Sofia Coppola qui li dirigeix el vídeo. Jo Estem parlant de les millors directores de cinema del món. Estic a favor dels vídeos de currículums perquè crec que, hi haurà molta basura i molta merda, però donen oportunitat a fer coses molt gracioses. I una cosa distesa. No, Pau, sento. No, mira, Bueno, doncs, tros de no passa paper. O res. sigui, fàcil, senzill. A més, que amb el tros de paper ja tens moltes opcions. No. Moltes, sí. No tantes com en un vídeo. Pots fer una via de paper, nen. En fi. Jo només et diré que van contractar un paio en una empresa de packaging perquè el paio va presentar el seu currículum en un envàs. Oh. És que és la millor manera de fer-ho, la I veritat. allò és fàcil. Arribes, el mires i dius bon nano, he perdut temps de la meva vida? No, perquè m'han entregat un objecte. Vídeo. Vídeo perds Vídeo, temps. vídeo, no. 30 segons màxim de currículum. És que t'ho juro, més no aguanto. Doncs vídeo de 30 segons, un TikTok. A més, tothom presentant. Hola, bones, soc Josep No. Maria, he Pues per això, estudiat ve una persona 3 i anys, vaig deixar la carrera i vaig canviar a literatura. Sé escriure molt bé. No sé com demostrar-t'ho, perquè només veuràs que parlo. Pues clar, no, però igual que al currículum poses nivell d'idiomes i no pots demostrar amb un vídeo, sí. Si en un vídeo parlaràs en English Pit English... Bueno, però almenys així ho detectes. Hello. Bueno, no som de recursos humans cap dels tres, així que, bueno, Sí. deixem el No, camí. no, sí, exacte. Aquest debat és molt intens, després en parlarem més. Vale. Sí com sigui. Jo sí que tinc molt a aixecar-los a aquestes dues persones. Segurament el senyor Charles Herman ha dirigit millor L'1. el el segon dos. director. Sí. Ah, d'acord. Perquè Robert Luketic, de veritat, una cosa. Senyor, és l'any 2001, vale? Et demano que, si us plau, almenys, quan gravis, segurament en analògic, perquè sembla gravat en analògic, em comprovis que la cinta estigui en bon estat. Perquè no pot ser que a l'escena dels bancs, quan estan sentats als bancs que coneix per primera vegada el que serà en el seu futur el nòvio, sembli que estigui plovent quan no està plovent perquè, literalment, està en mal estat la cinta. Perquè està com ratllada i tot el rato es veuen ratllotes a la càmera. I dius, és 2001, o sigui, de veritat, estem fent efectes especials per internet, ja s'ha estrenat Toy Story. O sigui, no, de veritat, no em pots gravar així. Mira, al 1930, et dic, no passa res, tio, vas tenir un problema en el rodatge, jo què sé. Cap problema. Però 2001 no em pot passar això, repeteix la punyetera gravació, tio. Hi ha alguna liadeta, O sigui, hi ha alguna escena desenfocada. Escenes desenfocades, amb massa gra... O sigui, és horrible, està molt mal gravada. Està mal gravada. És a dir, Està mal gravada. jo no sé quan els hi va costar la producció d'això, però no gaire, perquè hi ha una mica de pífies. Bueno, no van repetir, per algú serà. Ja. Per algú serà. I és més, us diré, aquestes dues persones les he investigat i el senyor Robert Luketic, o sigui, el van criticar a fondo, va intentar fer una pel·li que es diu Expandables, ¿vale? Que era com unes assassines, en plan... aquella pel·li tipus Kill Bill, un grup de noies assassines, ¿vale? No va arribar a tenir quòrum, o sigui, el 2015 va abandonar el projecte i no ha tornat a fer res més a la seva vida, o almenys que digui Viquipèdia.
I després l'altre director, el 2007, fa l'última pel·li, The Hammer, i ara el 2018, 10 anys després, va dirigir alguns episodis d'una sèrie que es diu Rage. Però des del 2018 tampoc ha fet res més. O sigui, aquests dos directors, parlem-ne, o sigui, no són bons directors. Pel que siguin, no són bons directors. I no ho dic jo, ho diu la indústria. Clar, i el guió és guió adaptat del llibre, suposo. La primera sí, però la segona crec que és patillada tot, ja. No, crec que és patillada. La segona és tot patillada. I es nota perquè És millor guió. a nivell guió és molt millor la primera. És que segurament al llibre només són anècdotes. El llibre segurament només són anècdotes de mira, la facultat, jaja, saps? Però la segona, el guió és més dolent, tot s'ha de dir. Però la trama és millor. O sigui, potser és més cinematogràfica, però diguem que està més tancada com els arcs dels personatges, el dir... O sigui, el que ella sigui com, diguem, superficial i que després això li benefici a l'hora del judici final. Però aviam, jo sí que tinc una cosa molt important a dir sobre la 2 que em sembla malament, i és que comencem de zero. O sigui, la segona pel·li comença de zero. Torna a ser la tia estúpida del principi. Una miqueta menys, però torna a ser... O sigui, sisplau... Com estúpida? Quan està a la firma, ningú faria aquella presentació del gos. Ella, al final de la primera pel·li, no faria la presentació del gos que els hi fa. El bufet. Exacte. Si tu pensa en Elle Woods, final de la primera pel·li, després de guanyar aquell cas, no fa aquella presentació. Pots fer alguna similar, però molt més coherent. Si la tornen a tractar de tonta. I això passa a vegades quan fas la segona part. Que Sí, és com que has tancat mínimament un arc al principi, però la gent vol tornar a veure la persona que els hi va enamorar a la 1, que al principi era estúpida, i llavors torna. Però com a qualsevol sitcom. Sí. El personatge aprèn qualsevol cosa a un episodi i el següent torna a tenir les seves mateixes manies i tal, perquè els estatus són els que són i els personatges els Però defineixen. això no podria... No, pot ser així, és una segona part. La tia ha d'haver evolucionat. Sí que és veritat. O sigui, em sembla que és molt important que no trenqui la seva essència. Exacte, no, la seva essència és la seva essència. Ella és com és. Això no passa en cap moment, però la presentació és una mica estúpida. Exacte, no, em sembla molt malament. Però bueno, passem a la secció de música. Què tal has vist la música, Pau? Ara ho comentaré. Exacte. Hauria d'haver portat perruca rosa. El ritme de la pel·li amb Pau Menero. D'acord, de la música avui tampoc us creu que tinc gaire cosa, d'acord? L'encarregat és Rolf Kent a les dues, d'acord? Tot i que he vist que a la segona, Avril Lavigne, la que renta, la banda. Com es pronuncia Avril Lavigne? No sé. Avril Lavigne. Avril Lavigne, m'agrada. Doncs Avril Lavigne va participar a la banda sonora de la 2. No sé fent què, però m'ha surt por ahí per internet. Segurament l'última cançó... L'última cançó, però ja està. Però no sé, la que són els crèdits. L'han fotut el nom al costat de Rolf Kent, aquest, Què ha fet Rolf Kent? Bueno, ens ha fet dues meravelles del cinema. Ha fet Seventeen Again, d'acord, amb Zac Efron. Molt bona. Meravella, la veritat. Mateixa línia, és un home fidel al seu tipus de pel·lícula, i Fantasmes de les meves exnòvies. També... Una altra joia de lo millor de Michael Fassbender. No és Michael Fassbender. Sí, és Michael Fassbender. Aquí ja... No, Matthew McConaughey, perdó. De lo millor de Matthew McConaughey. O sea, Interestelar, que va. Ni a mi m'agrada més Com perder un chico en 10 dies, T'he de dir. Bueno, sí, clar. Em sembla que és una joia de l'audiovisual que no hem comentat. I després va fer algunes coses també a la sèrie Dexter. Que, bueno, Dexter la coneixereu perquè hi ha un cas de crims que està basat en aquella sèrie. I ja està. Doncs, no, és broma, sé que Dexter és famosa. Vosaltres heu vist Dexter, per cert? Dexter, el nen aquell petitó científic i la seva germana Rosa... No. Sí, que la seva germana podria ser El Woods, la Dexter, sèrie animada. No, l'animada no. Dexter, la que és un forense... Sí. Mira, estava pensant en Max, un perro policía. Sí, va, perfecte. Llavors, la música, doncs, hi ha grups bastant... A part d'Avril Lavigne, que sí que sona a la 2, la resta, bueno, i a la 2 hi ha una cançó de John Lennon, però al principi, doncs, la cançó que sona al principi, Perfect Day, de Hoku,
i després també Joanna Pachiti i Super Chic, que és un grup de... que és el que sona el tema dels títols finals de la U. Ja està, és que poqueta banda sonora. O sigui, al final, a la 2 sí que hi ha un leitmotiv de victòria, que jo definiria com victòria legal. Cada cop que hi ha una petita victòria legal a la 2, que sembla que les coses vagin bé, sonen unes notes com super de 4 de juliol dels Estats Units i poquet més, la veritat. O sigui, al final només he detectat això. A la 1 doncs no hi ha cap tipus de leitmotiv de res i la banda sonora, doncs, sin més, i les cançons van perfectament sobre el que està passant en aquest moment. O sigui, al principi és tot superoptimista, doncs, Perfect Day, doncs, Revolució d'una noia, Miren brillar, no?, que és una mica els títols, doncs al final és lògic. Per exemple, la de John Lennon que us he dit de la 2 és Poder pel poble. O sigui, al final és com, bueno, doncs, cançons sin més, molt de Bad Beach, i ja està. Ja no Bad Beach, sinó Super Popstar, i ja està. Llavors faré una mica una playlist aquesta setmana de cançons per fer videoclips mentre camines pel carrer. És una mica... Sí, porto una tirita. T'acabes de donar compte? Sí. Sí, vale, d'acord. Sí, coses de la feina. Total, que ja està. Música, us volia preguntar a vosaltres a veure què us havia semblat. Aviam, que a mi m'agrada que la 1 Perfect Day soni al principi perquè està sent un dia perfecte, fins que el desgraciat, Cacas. l'home aquest heterobàsic fa el que fa, i després torna a sonar Perfect Day al final, quan es gradua, perquè són... O sigui, tanca la pel·lícula com ha començat. Sí, no m'havia donat compte d'això. És maco, això. Doncs ja està, però és que poquet més. Poquet més. No, correcte. Música correcta. No és... O sigui, no m'he fixat gaire. A vegades hi ha com aquell moment quan ella està parlant amb el porter, que com que se'n va, hi ha una cosa així com a mig nostàlgica, o sigui, va acompanyant. No, però hi ha molta música, això, de cultura popular, i sí que trobo que està ben triada. O sigui, està ben triada i m'ha agradat. Sí. Correcte. I la segona és el que us he dit, hi ha aquesta petita banda sonora que sí que està composada per ell, pel Rolf Kent, que es va repetint, que t'ajuda a entendre, vale, a nivell legal això està guai, el que acaba de passar és bé, i ja està, un poquet més. No li demano més. Que bé, inclús de lo millor de la pel·li amb diferència. Sí. La música? Sí. Perquè t'acompanya, te posa molt amb un mood. Sí. Te posa molt amb el mood de la vida és increïble. Està bé, la música. Però el millor de la pel·lícula és la pel·lícula. Jo crec que el millor d'aquest programa seran les seccions que portem ara. Sí, segurament. Passem a la secció d'Adrià. No som ningú, el programa preferit de l'Errec, Nària Stark i en Harry Potter. Bona tarda de nou a la Sardana Cineasta, a la secció d'investigació que investiga més aviat poc. Aquesta setmana i des d'aquesta tranquil·la secció hem fet una recerca exhaustiva, doncs sembla ser que els fans de la saga del Legalment Rosa esperen amb ànsia i ganes l'arribada d'una nova entrega de la famosa Rosa de Beverly Hills. Rosa o rosa? Rosa. Perquè és rosa i és rosa. És per això que he fet un viatge a Los Angeles per saber com va la producció d'aquest film. En concret he fet un viatge al bar Los Angeles de Castellbisbal. Allà he recollit un bocata de tonyina, la veritat, i he aconseguit d'un confident una informació vital, part de l'argument del film. Us detallo. Comencem amb la L. Woods, que com ja fa 20 anys del film té una família amb el pariento, el profe de Harvard, que no sé com es diu. La família és complexa de portar, ja que cadascú viu en diferents estats i els nens estan a l'adolescència. La primera és una germana gran, empoderada i revolucionària que es porta una mica malament amb la mare, la veritat. I el segon, un nen poc espavilat. Tampoc s'ha indagat gaire amb aquest personatge encara. I passen molt de temps amb els pares, els dos. Amb el pare, en concret. A més, s'apropen eleccions i serà el primer cop que la L, després de quasi 15 anys de senadora per Califòrnia, es presenta com a candidata a la Casa Blanca. A més, ella, en el seu equip de campanya, té varis amics de la saga, en concret la Rehena. Recordem que la Rehena és l'amiga que li diuen en lo del putet, que vesteix malament. Ah, sí. I que ella li diu, avui vas molt guapa. Doncs aquesta és la seva cap de campanya. Aquí se li presenta una dicotomia quan després d'una dura discussió amb el seu marit, la cap de campanya, la Rehena, i ella es comencen a unir molt. Fins que arriba a haver inclús certa tensió sexual. Bé. Total,
que la trama avançaria en aquest debat amb diverses situacions còmiques i amb reaparicions de personatges clàssics com l'estilista, ja no me'n recordo com es deia, les amigues aquelles tontes de Califòrnia, que al final ja no són tan tontes perquè han sentat cap i ara són ja la típica mare californiana que sempre veu vi, i tornaria a sortir ja jubilat el porter, actuant pràcticament de figura paterna, ja que és el que fa, en moments clau, i al final guanyaria l'amor heterobàsic i la família tradicional. O sigui que tornaria amb el seu marit i arreglaria el seu matrimoni i guanyaria les eleccions. Però què passaria amb l'amiga? Doncs l'amiga trobaria l'amor en una de les seves amb les amigues tontes. Amb una d'elles. Una d'elles es descobreix que al final és lesbiana, que s'ha trobat per fi, i s'ajuntarien. Així que tots contents. És un final content, clarament. Però el que a mi sí que em preocupa i el que sí que he volgut indagar i que m'expliqueu una miqueta és com seria el mandat d'aquesta bona presidenta dels Estats Units. O sigui, primer de tot, que crec que la pel·li s'hauria d'acabar amb les eleccions, guanyant les eleccions, perquè si no ja es convertiria en House of Cards. Una mica escàndal, també, sí, una mica escàndal, House of Cards, i ja seria una mica curiós, ja que quines serien les opinions d'aquesta rosa californiana en matèries com, per exemple, la guerra d'Ucraïna? És una pregunta. Quina seria? Quina creieu que seria la seva opinió? Suposo que acceptar la versió de la OTAN, entenc, no? Jo ho tinc molt clar. Enviar bombes, però pintades de color rosa. Sí, te pinta... I fer volar flyers de tot anirà bé. Amb un art de Sant Martí. Amb un art de Sant Martí, sí. Molt Mr. Wonderful, en veritat. Exacte. Sí. En Palestina? Per desgràcia, que aniria pro-Israel. Clarament. Però sí. Perquè són els Estats Units. Sí, perquè són els Estats Units i estos. No. Prefereixo no entrar en aquest tema. O sigui, prefereixo no imaginar-me a la Elle Woods en aquestes... Bueno. La Elle Woods, havent d'acceptar que la Xina està aconseguint ser la nova primera potència mundial, com gestionaria el seu gabinet de presidenta americana? Veus? Doncs jo crec que aquestes coses molt bé, perquè ella és... O sigui, sap molt bé valorar el bon fer de la resta de persones. I és una persona que no té por no em surt. O sigui, a dir que les altres persones ho estan fent bé. Saps? No té por a quedar-se petita, perquè ella ja sap... Al·legaria el Winnie the Pooh. Pot ser. Li diria pubear. O sigui, no hi hauria una batalla com hi ha ara de pitxes. Aviam, jo el que és segur que entenc és que permetria el TikTok als Estats Units. No hi hauria debat. No, això clar. Això segur. Això segur. Alguna cosa més? No, acceptaria la cultura asiàtica segur. Segur que seria super kawaii. Oni-chan. Sí, segur que començaria a fer coses aquestes. Com solucionaria els abusos policials als Estats Units? En comptes d'armes es donaria pistoles d'aigua. Perquè molestin a les persones, saps? Com els gossets, en plan, xixu. Pues igual. Paula. Em sembla molt bona opció, la veritat. Sí, jo lamentablement us diré la realitat, i és que literalment el seu amic senador amb qui està casat el seu gos, o sigui, el propietari, és veritat. Literalment és de la NRA. O sigui que clarament invertir més en armes seria la seva... La independència de Catalunya. Com ho gestionaria? Jo crec que a favor. A favor? Sí, és típica que ve aquí i s'enamora d'algun catalanet, sí. Sí, jo crec que no sap què és Catalunya. Bueno, ja. No, però rotllo bé i seria en plan Springsteen, saps? Sí, però no. O sigui, la independència diria, no sé de què m'esteu parlant. Sí, molt bé, ballen molt bé flamenc a Catalunya. Seria una de les frases que diria. No, això la Elle Woods no ho faria mai, i ho sabem tots en aquesta taula. Quin seria el seu suport al feminisme? Doncs jo crec que la Elle, en aquest sentit, ara mateix, o sigui, si això succeís ara mateix, hauria evolucionat molt, perquè en aquell moment ella és com a... O sigui, el seu feminisme està, diguem, molt bé pel 2001. Pensa que tindrà 40 anys, però jo crec que és una dona molt implicada i crec que li ha donat temps a aprendre molt a com a funcionar diferent. Que el seu feminisme blanc potser del 2001 li servia el 2001, però que ara s'ha de canviar una mica. Jo crec que sí que estaria molt implicada, però seria sempre i quan es dutxessin les persones. O sigui, això de ser tan... Diria, no, s'ha d'anar al centre d'estètica sempre. No et creguis, Jo crec que ella, la seva superficialitat, si li vols dir així, la té, però que no
Home, a l'amiga del gabinet de la 2 no la fan cas fins que li fan un makeover. Exacte. Que odio aquest tipus d'arguments a les pel·lícules. És lletgíssim. O sigui, sisplau. Era guapa d'inici. Sí. Totes les actrius a les que els hi fan un makeover a una pel·lícula són guapes des de l'inici. No, però, esto se sabe. Però aquesta ja era guapa també d'inici. Però aviam, clar, ja té un makeover fet perquè està en una I quan li canvien el pentinat i la roba, jo tampoc li veig gran canvi. Bueno, hi ha moltes més coses a parlar. Jo he posat propostes de llei que faria, que seria eliminar el Casual Friday, cosa que estaria molt a favor, i recomanar a les empreses una Gala Friday, on tots els treballadors anessin ben vestits, encara que anessin literalment a extreure petroli o a talar arbres. Sí, en veritat m'imagino bastant així, Sí. Tots amb tratge i vestits superbonics. Sí, superbonics, però literalment van a construir cases. Sí, sí. Sí. Però amb americana. Seria molt així, en veritat. Jo trobo que estaria bé. O que refaria tots els uniformes oficials. I li demanaria a Prada que els fes nous. Alguna cosa així. Bé, Hagués estat bé que vingués la Claire avui. no entraré allà, però els uniformes dels exèrcits algun cop els han fet marques així Sí, bones, ja internacionals. estem parlant de Chanel i... Bueno, és que espereu, el pare No de sé la... de què m'estàs parlant. Estàs parlant de Coco Chanel, no? El pare de l'actriu, Sí? exèrcit dels Estats Units, era marine. El pare de l'actriu protagonista, no és broma, que tu Hòstia, però això no se sabia. El multivers d'ell. Sí, fora broma, m'acaba de vindre al cap. Sí, Bueno, sí. passem a la secció. Jo crec que fins aquí la meva secció, espero que us hagi agradat avui aquest plantejament i tot, i passem a la secció de la Paula. El que el cinema em va ensenyar, amb Paula Espel. Doncs, molt bé la teva secció, Adrià. Curiós, perquè si hagués fet guionista al rescat, potser ens haguéssim trepitjat una mica. Jo sabia que avui no anaves a fer guionista al rescat, perquè sabia que t'agradava la pel·li. Clar, no, és que jo canviaria poc d'aquesta pel·lícula. Algunes cosetes, alguna tonteria, però com és del 2001 la compro bastant, la veritat. Doncs jo us he portat una secció que ja he avançat abans, de per què Legally Blonde és tan bona com el Club de la Lluita, la qual no he vist i per això no tornarem a parlar d'aquesta pel·lícula en tota la secció, però Molt bé, és millor molt bé. segur. Increïble. Llavors, us proposo bàsicament una cosa que no és nova, l'hem vist a bastantes activistes, no? Fet com aquesta reflexió, però bàsicament crec que abans de veure aquesta pel·lícula s'ha de fer la reflexió de quan hi ha nenes de 15 anys plorant a primera fila, i jo ho he vist sent una nena de 15 anys, a un concert de Justin Bieber o de One Direction en el seu moment, eren totes una mica buah, quines boges estan a un concert de Justin Bieber cridant i plorant i superemocionades només perquè un tio que canta no sé què, tal, una cançó de merda, m'és igual. Però ningú jutja que senyors de 40, 50, senyors adults estiguin a un partit de futbol pagant-se uns als altres com a bons hooligans, Paula, i això és absolutament normal. jo no sé d'on t'has tret això, però això és una fal·làcia. Jo Què, mai això he és- vist una persona pagant-se per un partit de futbol. Bueno, por favor. I més gent ja madura. I Gent madura, fins i tot els amigues menys. meves és que avui el meu nòvio ha perdut el partit, llavors avui en tot el dia no podem parlar perquè està molt enfadat. I això és una actitud absolutament normal, que es pot tolerar, però que hi hagi una Cariño, pero yo Messi. Home, si us plau. Vull dir, Entendelo. és que... Escolteu, un moment, això és totalment normal en persones adultes, però una noia de 15 anys no pot estar plorant per Justin Bieber. Doncs potser hem de reflexionar una mica sobre el judici que fem sobre les coses que són enteses com a típicament femenines. Ja. Vale. Llavors, jo crec que la Elle Woods representa la hiperfeminitat en estat pur. És a dir, com és... Però la tradicional. Clar. Sí, clar. Vale. Llavors, havia de fer una intro sobre l'autora del llibre Stanford i tot això, que no faré perquè ja ho hem comentat, però, bàsicament, jo volia comentar que tota la seva intel·ligència... O sigui, no és que ella de sobte sigui intel·ligent perquè estudia i es perd la festa grega. Ella ja comença la pel·lícula sent molt intel·ligent. El que passa és que tota la seva intel·ligència va enfocada a coses que són típicament femenines. Organitzar festes, o sigui, tot el que se suposa que la dona ha de fer en el seu rol en la vida que ella té. Sí. Fins aquí Entenem. jo estava d'acord amb això. Llavors,
això, des de fora, no és vist com a intel·ligència com a tal, sinó que es veu com una persona superficial, tonta, fins i tot infantil. I, de fet, és molt interessant el que li diu al nòvio, que li diu jo vull una Jackie, no una Marilyn. La Marilyn era molt intel·ligent. Que, de fet, Marilyn Monroe... tenia Però no va calcular bé les dosis. A veure... No sabia de mates. Aviam, ja se sap que el tio aquest no és molt espavilat. El tio aquest no és molt espavilat, però fins i tot si veieu a la pel·lícula s'hi assemblen molt la Jackie a la seva nòvia de Harvard i la Elle a Marilyn Monroe. O sigui, s'assemblen molt, molt. Però, o sigui, la Marilyn Monroe tenia un coeficient intel·lectual de 165. O sigui, 5 punts per sobre d'Einstein. O sigui, estem parlant d'una tia molt, molt intel·ligent. Ella treu a la selectivitat estadounidenca, com si ho fos, aquell examen un 179 de 180, que ja hem comentat que, sí, que està entre l'1% de la població. 0,1. Molt bé. A sobre que busco dades reals... És que jo també les he buscat. No sé per què no tenim les mateixes, però bé. Perquè les has buscat malament. Llavors... He mirat 5 vídeos. Què vull dir amb això? Que la Elle ni és tonta ni és superficial i que, o sigui, que és una persona perfectament capaç. I crec que també aquesta pel·lícula té aquest punt de ser una pel·lícula per dones i per això la jutgem tant des del principi, però que si ho però per analitzem... què és per dones? Perquè és una pel·lícula per dones, o sigui, això tampoc és un descobriment. Però... Està enfocada, però... O sigui, a mi m'agrada molt les comèdies romàntiques, també. Molt bé. M'és igual. M'és igual. L'argument és aquest i tinc raó. Llavors... Sí, no? Sí. És la teva secció, Paula, tens raó. Llavors, jo us vinc a portar uns punts de per què aquesta pel·lícula és increïble. Encara és la introducció. Això era només la intro. Portem 5 minuts d'introducció. Perdó. No, si avui no fem Puigdemont. És un crit, això va ràpid, és un crit a la sororitat. Les seves, o sigui, el que s'alegren les seves amigues de germandat amb tots els seus guanys és increïble. I fins i tot sempre ajuda les seves amigues o la manicurista que la coneixia feia 2 dies, o sigui, també sororitat a tope. Després... Acotxa't i treu pit. Clar. Saps qui també s'ajuda molt entre ells? Els comunistes. És el Woods comunista? Parlem-ne. Bé, un debat que quedarà per la propera sardana cineasta. Després, la necessitat d'anar a espais segurs, quan el món et tracta malament. En el seu cas, un spa, un saló, una manicura, manipedi, normal per al seu estatus dintre de la societat, però entenem que és un espai segur per ella i per les seves amigues. Correcte. Després, la classe i la lleialtat amb la que tracta a tothom. És super lleial i a més és super educada, o sigui, tothom la tracta fatal i no la prenen mai com a referent o sigui, sempre abans de conèixer-la la critiquen molt o es dirigeixen a ella fatal i encara així ella és elegant i educada amb tothom, cosa que és bastant d'admirar i són qualitats també força femenines dintre de la feminitat tradicional. I després, que se n'adona que tots els esforços per l'atenció masculina estaven mal encaminats. Cosa que aprèn a la primera pel·lícula i em sembla un dels millors aprenentatges que es pot fer dintre del feminisme. I que es manté sent ella mateixa durant tota la pel·lícula. Sempre. Cosa que és increïble, també. Després, que hi ha cosetes que no funcionen com els gais coneixen a tots els dissenyadors i els heteros no. Oh, sí, això... Bé, curiós. Horrible, com les feministes són en realitat lesbianes enfadades que tenen arguments una mica estranys sobre semestres. Sí. Tampoc en parlarem d'això. Les baralles entre la promesa i la Elle, encara que al final acaben sent una mica nòvies, ja veus, bé, això mitjanament ho acaben bé. Després... Paula, tu t'has muntat aquella pel·lícula, però la verdadera pel·lícula és que acaba amb la cap de campanya. És veritat. I després ajuda al moment que ajuda l'amic alt a lligar amb les altres dues noies. Sí. Allò ara és una mica complicat de veure, perquè penses, les dones són estúpides, però bé. Sí. No, i a part, i estúpid també ell de després voler sortir amb aquelles dues tontes. Sí. Perquè el tio posa un somriure com avui pillo. Pesta, tio, té cert autisme aquest senyor, no? Una mica. Bueno, però igualment. Se'l veu amb que segurament té un coeficient intel·lectual vastíssim, perquè es veu molt intel·ligent,
però té un autisme unes de habilitats relacions socials justes. Sí. Però bé, jo vull concluir aquesta secció dient que fugir de la hiperfeminitat de la Elle Woods és una mica la tendència que va haver durant una temporada de No soc com les de més, perquè totes pensàvem que havíem de fugir d'aquesta feminitat, però que després vam descobrir que només era una altra manera de buscar la validació masculina. Així que, dones del món, abraceu la vostra feminitat i demostreu-li a tothom que sou vàlides a la vostra manera, com la Elle Woods. Vale, veus? Això m'agrada, tot i que la Elle Woods, en certa part en aquesta pel·li, tot i que no ella en si, la pel·li intenti validar el feminisme tradicional des de el que fan a Sex a Nova York. Postfeminisme, Sí, feminisme exacte. blanc... Sí, És el 2001 i és terrible. i aquesta pel·lícula Però el missatge- l'hem d'abraçar per això. El missatge que tu has donat aquí és com s'ha d'entendre. M'agrada, Paula. Estic molt content. O sigui, clarament és algo que ho havies de dir tu, perquè jo no tinc... Què havia quedat jo? Sí com sigui, m'estic ficant en un fregau, no sé com sortir d'aquí. A la que ha arribat l'Adrià, ara Ja, Què he de dir jo del feminisme? Tinc Res. fang fins aquí. Al coll ara mateix tinc fang. Passem a la secció del Pau. Endavant. Avui m'ho han posat molt fàcil, aquesta pel·lícula, perquè es nombra tal qual la filosofia. Potsocràtics. Jo estava preocupat sobre com enfocaria la meva secció, però, clar, hi ha un concepte que explica... 5 minuts, d'acord, 5 minuts. Comenten la filosofia capilar. Sí, Es comenta que hi ha filosofia dintre de les pentines de cabell. Per tant, he fet una llista sobre diferents doncs, pentinats, d'acord? I depèn del pentinat que portis, quina filosofia o quin corrent filosòfic series, d'acord? molt bé. El tall clàssic, un tall clàssic, d'acord? Normal. Però, per exemple, el tall clàssic, què és? Tall clàssic és, per exemple, amb nois, doncs, més o menys, sense cap tipus de topé, o sigui, bàsicament sense passar el per un teu perruquer. tall o el meu? El teu tall, meu. d'acord? Vale. O també seria el meu, perquè ara I mateix el quasi meu? que no m'he rapat. No, sí. O sigui, el tall També? clàssic és tipus de no m'he fet cap cosa estranya. En d'acord? plan d'NPC. NPC. NPC. Tall d'NPC. Perfecte. Això seria NPC. com l'estoïcisme del món del cabell. Un tall discret i intemporal que es manté ferm en qualsevol situació. No importa si plou, fa sol o tens un mal dia, aquest tall sempre et recordarà la importància de mantenir la calma i la compostura. Com diria Sèneca, l'home s'ha de deixar tallar el cabell com es deixa tallar la pròpia vida, amb serenor i acceptant els canvis. El tall punk. Aquí teníem l'existencialisme en tot el seu esplendor, un tall desafiant i rebel que desafia les normes establertes, mentre que els altres tallats busquen la perfecció, aquest es centra amb la individualitat i la llibertat d'expressió. Com diu Jean-Paul Sartre, el meu cabell, la meva decisió, el meu tall, la meva llibertat. El tall moicà. A part de destrossar persones, aquest tall és la personificació del nihilisme. És com si digués, la vida és absurda, així que fem alguna cosa completament boja amb el meu cabell. El moicà desafia les expectatives i es burla de la seriositat excessiva. Com diria Nietzsche, el moicà és una afirmació de la vida enmig del no-res. El meu cabell és la meva manera de riure'm del buit. El tall Uau. bob, d'acord? El bob és doncs, un tall de Karen. Aquí tenim el pragmatisme dels tallats de cabell. Aquest estil és pràctic i funcional, però no deixa de ser elegant i sofisticat. Aquí parlaríem de John Stuart Mill. El tall bob és l'encarnació capilar de l'utilitarisme, on el plaer estètic es maximitza amb la mínima quantitat de cabell. La felicitat consisteix a trobar l'equilibri perfecte entre un bon tall de cabell i no malgastar massa temps a la barberia. Després teníem el tall afro. Aquest tall representa l'humanisme en tot el seu esplendor. És un homenatge a la diversitat i la bellesa. Cada rínxol és un recordatori de la riquesa de la humanitat. Com diria Frantz Fanon, l'afro és com un superpoder capilar, una manifestació de vida en forma de cabell. Diu el món, prepareu-vos per la dominació afro. Després tindríem el tall rapat. Aquí tenim el minimalisme del món dels talls de cabell. Un estil que diu, menys és més. Aquest tall reflecteix la idea que desprendre's de l'excessiu pot ser molt lliberador. I aquí parlaríem de Foucault, perquè a part de ser calvo, diria, el tall rapat és una subversió dels estàndards capilars imposats per la societat. És un acte de resistència contra la tirania del pentinat. I per acabar tota aquesta reflexió, vull citar a Albert Camus, que probablement diria, enfronta't a la vida amb un tall de cabell valent i riu-te de la seva absurda bellesa. Meravellós. Increïble, Pau. Meravellós. M'ha encantat. Doncs Cabells. passem cap al final del programa. No som ningú. Patrimoni de la humanitat en antena. El programa sobre el setè art que no sabies que necessitaves. Bueno, hem arribat al final. Ha estat bé el programa avui.
Prou bé. Prou bé, discussions, fang... Jo només diré una cosa que se m'ha oblidat dir i m'ha semblat molt interessant, i és que a la pel·li, és que és molt interessant i ho he de dir, perquè si no em moriré aquesta nit, si no ho dic. El que més m'ha agradat de la pel·li, amb diferència, i no ho he dit encara, és la dissenyadora de roba. És que Sophie Derrakov. És la millor. Roba és increïble i et diu en cada moment com està la ell i què espera de la seva escena. O sigui, a la primera pel·li hi ha més de 40 pentinats, més de 30 bufandes i més de 60 outfits diferents que t'expliquen en cada moment com se sent ella, quin és el seu moment en aquell... O sigui, és que és genial. O sigui, de veritat, és el millor d'aquesta pel·lícula, sense cap mena de dubte. És això i Sophie Derrakov. Ara mateix jo sóc fan teu. O sigui, no diré que em vull casar amb tu, perquè segurament visquis molt lluny i no vulguis venir a viure al Penedès amb mi. Però, sí. Dit això, alguna cosa més que vulgueu aportar? No res. No res? Jo crec que m'he quedat tranquil·la avui. Pues ens veiem la setmana vinent, que tindrem el grup La Model aquí. Ens podeu seguir per xarxes socials i això. Moltes gràcies per venir, Paula. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pau. No res, una altra setmana. I bona nit. Visca el cinema en català i... I visca les dones empoderades.